Hola, soc la Raquel i avui amb 4 papers podem fer aquesta llibreta juntes. És una llibreta que té un tancament així amb una cordeta i al darrere hi té també una butxaca per poder-hi posar complements. Quan s'obre la llibreta hi podem veure tota la part per escriure, que està feta amb paper tintat de cafè. La llibreta està cosida a la portada i a darrere de tot hi té dues butxaques per posar-hi més complements. O sigui, són 2 butxaques a dins, una butxaca a darrere i una llibreta. Doncs, si em voleu acompanyar, us ensenyo el material i la podem fer juntes. Per fer aquest tipus de llibreta he fet servir un full tamany foli de 29,7 per 21, ja ho he dit, i sí que és veritat que papers de compra, cartolines d'aquestes de compra de craft n'hi ha supermaques i amb uns dissenys molt encertats, aquesta m'encanta. El que passa que jo he fet servir paper reciclat i el que he fet és crear-me el meu propi paper amb una cartolina blanca o de color, el que es vulgui. He anat enganxant diferents papers que sempre guardo els trossets que vaig fent combinacions i el que me sobre doncs, ho tinc en una capsa i després me dedico a vegades a fer doncs això, diferents collages, diferents cartolines per després poder utilitzar per quan vulgui fer qualsevol projecte. I avui precisament, seguint aquest model de llibreta, farem servir aquest paper, que ja dic que és aquesta mida, 29x7, més una mica de fil, de cinta, el que es vulgui, alguna decoració i les targetes que es poden anar creant. Doncs comencem. D'acord, primer de tot necessito marcar les mesures en el paper, el giro perquè no es veguin les marques després del retallar i a més així ho podeu veure millor. I hem quedat que era al 15, doncs aquí farem 15, marcaré i faré la línia, segueixo ja que ho tinc, això de sota, aquí, fins aquí, molt bé. Aquesta part d'aquí serà la que me farà la solapa, d'acord? Que girarà al voltant i me crearà la butxaca de darrere. I ara la llibreta és, posem millor 11, però pensem que és 11 i darrere 11, doncs 11 i 11, 22. Veig que encara en sé, 22 per aquí. I ara també farem així, a veure que aquí no tinc la línia, 22. Oi, Raquel, sí que te costa aquesta. Vale. 22. Aquí no la marcaré perquè no és part de la llibreta, sinó que la marcaré aquí. I ara, això serà la llibreta, això la butxaca i aquesta part d'aquí serà la banda. Llibreta, banda i butxaca. Ho retallo. Retallat. Molt bé, ara el primer que farem serà, aquesta és la part de la llibreta, de la portada i la portada de darrere, la contraportada, per tant, simplement és doblegar-ho per la meitat. Per la meitat per crear ja la llibreta. M'ajudaré de la plegadera, de les tisores, d'un... Ai... Heu de pensar que ho vaig fer amb cartolina interior i el pegament, la cola, i això fa que estigui una mica dur, però amb una mica de pressió ja està, ja tenim la llibreta, sí? Molt bé. Ara el que faré serà arredonir les cantonades i passar-hi una mica de tinta, tant per fora com per dintre. Som-hi?
Molt bé. Com veieu, l'estic fent força fosca, aquesta llibreta, però es pot fer servir l'altra tinta o no fer-ho, també no passa res. I ara, si us heu fixat, en l'interior d'aquesta llibreta, us ho ensenyo, aquesta part d'aquí també era blanca i no hi he volgut posar cap paper, el que sí que l'he enfosquit, perquè aquest blanc tan blanc no m'acaba d'agradar. I el que faig és agafar també una mica de tinta i fer unes rodones sense mirar-m'ho gaire, i ja la cartolina blanca ja no és blanca. També ho podria fer una mica d'aigua en cafè, però ja ens m'he d'esperar que s'aixugui, i d'aquesta manera és una manera de tintar el paper amb poc esforç, podríem dir. També podria haver encolat paper de diferents tonalitats, o... Bueno, es poden fer moltes coses, però en aquest cas ja estaria, d'acord? Ara, el següent que vaig a fer és encolar el que és les dues butxaques interiors, sí? Aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Doncs som-hi. Això serà la cinta i això és la butxaca. La butxaca, com veieu, aquí l'acabament del paper el vaig fer una mica més cap aquí, perquè aquesta part de la cartolina està amb cola i trencada. Per tant, el primer que faré és retallar aquesta part d'aquí per a que quedi una mica més neta, i ho farem amb tisores. Espero que em surti prou recte. Bé, i com no, l'entintaré. Molt bé, perquè si es vegi que és una butxaca, m'agrada posar una mica de foradet, aquí, crac, però abans de fer-lo vull agafar i mesurar i retallar l'altra butxaca, perquè d'aquesta manera els dos forats me quedaran a la mateixa mesura. I havia preparat aquest superpaper, m'encanta. És un bocinet que em queda, sí que em queda una mica curt per dalt i per baix, però la veritat és que no m'importarà. I vaig a retallar, perquè aquesta és massa gran, més o menys com per la meitat. Aquí la tinc, retallada, i veieu, seria la butxaca que quedarien així. Llavors ara he de pensar com fer, perquè aquest tros dic que no m'importa, però sí que m'importa. Llavors el que faré serà retallar aquesta a la mateixa mesura, i així les dues seran iguals. Retallo així. Això són coses que, com que és el que passa, és paper. Si surt malament, no passa res, es torna a fer, es torna a retallar, i més si és un paper que hem creat nosaltres, que podríem dir que quasi no té preu. El preu que té és que és original. Molt bé, aquí tindré la segona butxaca, aquesta li he de donar un toc, i ara per fer el forat les poso les dues juntes, no m'equivoco al costat, no, sí, ja ho he fet bé, aquí, i més o menys al mig, tampoc cal ser precisos, catacrac, m'ha atacat, i ara faig el toc aquí, de tinta, i ara veieu, les dues quedaran a la mateixa mesura, estaran ben fetes. Què passa? Que aquí se me veu una mica blanc i aquí també? Cap problema. Agafem la nostra tinta i li donem un toc extra a dalt i a baix. També hi podríem ficar una mica de cinta, però en aquest cas ja ens està bé així. Repasso una mica aquí i anem a encolar. Si veieu, aquesta d'aquí no arriba fins al final, i aquesta d'aquí és la que ens taparia, com us explico, si aquesta només l'encolo per dalt i per baix, la butxaca arribarà fins al final, i aquesta taparà la targeta o el que sigui
perquè no es vegui i no caigui. Per tant, primer encolarem aquesta, butxaca d'aquí, una mica de cola només per aquí i només per aquí. I no la posarem en aquesta banda. Per fer la butxaca ben llarga. Veieu? Queda enganxada per aquí i per aquí. I per aquí no. A veure... Bueno, suposo que és fàcil d'entendre, sí? Veieu? Ara, per crear la butxaca que no surti res, aquesta d'aquí és la que sí que encolarem pels tres costats. D'acord? Doncs som-hi. Poso el dit aquí, que no m'equivoca. Cola per aquí. Cola per aquí baix. I per aquí al costat. Uepa. Bé. I ara deixaré una mica d'espai aquí baix. Que pugi. I una mica per aquí, una mica per aquí. Així. D'aquesta manera ja hem creat les dues butxaques. Molt bé. Passem al següent pas. Molt bé, he netejat la taula per poder començar a cosir el que és les pàgines interiors, que ja les tinc aquí preparades. Es tracta de papers i una mica de pàgines tintades amb una mica de cafè, i ara el que faré serà cosir-ho a l'interior amb una costura de 3. Aviam, tinc aquí un petit clip perquè se m'aguantin una mica, l'agulla gruixuda, que faré a ull, un punt a la meitat, força, un punt a dalt, amb força, i un punt a baix, amb força. Si voleu, us hi podeu fer una mica de... un paper amb les mesures exactes, però no cal. Primer de tot, perquè si fem com a la mostra, després ho taparem una cinta. Per tant, si us agrada fer-ho perfecte perquè es vegi, cap problema. Molt bé, coso per aquí. Per aquí. Ara passo per aquest. Ups, se m'escapa l'agulla. Així. I torno a passar per mig. Ben estirat. Ben estirat. Se m'ha quedat... A veure... Ui, quina ràbia. Ara. Molt bé, aquest que no marxi. I he de tornar per la del mig. D'acord. Ara farem un parell de nusos. Molt bé, agulla fora. Un per aquí, l'altre per allà. He triat aquest fil de color blau perquè la meva intenció és ara, quan comenci a decorar-ho, i vull donar un toc de color blau. Com en aquest exemple li he donat un toc de color roig amb la cinta, les cireres i aquestes cintes i la carta, amb aquest hi vull fer de la cinta, de tonalitats blaves. No sé què hi posaré encara, però ja irà sortint. Molt bé. Aquí es pot fer un llaç o el que es vulgui. També es pot deixar llarg la cordeta perquè surti, però en aquest cas ho deixaré així. I ja tenim la llibreta acabada, el que és la llibreta. Sí? Molt bé. D'acord. Genial. Què ens falta? Ara ens faltarà posar la banda, d'acord? Però abans de posar la banda, el que he dit, m'agradaria reforçar una mica el que és el llom de la llibreta. En aquest cas hi he posat una mica de cinta de pintor, aquí, de cinta de pintor, l'he anat retallant i l'he anat enganxant. En aquest cas, com que vull fer una mica tonalitats blaves, a veure la meva caixa de cintes, tinc una blava, sí,
A veure, aquesta és... Aquesta, ja m'agrada aquesta. Tinc aquesta blava, però és massa estreta. Aquesta és la col·lecció que tinc, no em penseu que en tinc gaires més. Que són moltes? Tampoc són tantes. Jo he vist gent que en té més. Molt bé, què faré? Doncs cobrir tot el llom amb aquesta cinta i d'aquesta manera reforço una mica el llom. Cal? No cal. Ho faig, sí. Què més vull fer, a part d'això? No m'agrada aquesta línia tan recta i el que vull intentar, que ja veureu que riurem una mica, potser és retallar-ho amb els dits. Molt bé, ja veieu, tampoc ha quedat tan malament, De fet, si no queda bé, el que dic, es torna a agafar un altre trosset i es torna a fer. És imprescindible fer-ho així? No, però m'agrada més un acabat trencat, sobretot en aquesta classe de llibretes que ja he començat amb el paper trencat. O sigui, és una mica depenent de l'estil que es vulgui fer. Si es vol fer cookie, doncs línies rectes, que tampoc passa res. L'estic enganxant, el que és el llom, sí. I ara retallaré els sobrants, que és millor fer-ho per la part de dins, així es veu exactament on acaba el paper. Aviam, a veure aquí una mica. Ja en faré alguna de cookie. De fet, estic pensant de fer-ne una que espero que me quedi molt interessant. Molt bé. D'acord, següent pas. Ens toca fer la banda. Som-hi? Molt bé, la banda és això, una banda que s'obre per obrir la llibreta, que al darrere hem dit que té una butxaca. Llavors, per posar aquesta butxaca, simplement és encolar-ho per els tres costats, deixant aquestes dues obertes. Si veieu, en aquesta part no l'he enganxat just a la vora per donar més flexibilitat a l'hora d'obrir la llibreta. Llavors, aquesta m'ha quedat una mica més ampla, que la puc deixar així o la retallo un pelet. Em sembla que la retallaré un pelet perquè no es vegi just aquesta línia d'aquí, que ha quedat un trosset només d'escrit. La vaig a retallar com per aquí. M'espereu un moment. Molt bé, ja ho tinc retallat. Penso que aquesta mesura és més maca. I ara, com que aquesta cinta me donaria molt la volta i el que vull realment és que me faci només un toc, puc retallar-la una mica per aquí, per aquest costat o per aquest costat. I potser el que faré és retallar-la d'un costat i de l'altre i així quedarem en paus, perquè ja m'agrada aquesta, em sembla que és japonès, i que acabi aquí en blanc. Doncs fem-ho amb la talladora perquè quedi recte, perquè jo amb les tisores no soc gaire bona. A veure, per aquí. I ara això seria més o menys, això aniria per aquí, que seria la de sota, això giraria cap aquí. D'acord, tallaré per aquí, la meitat de per aquí. Com veieu, bastant, bueno, això sí que ho puc fer amb tisores, ja que tinc les línies, i el que faré és redondejar les quatre cantonades i una mica de tinta. Super, molt bé.
A veure, recollim això. Ara vull fer els plecs ben fets. Així, perquè ja us dic, la cartolina de sota és força doble, potser no calia tant per fer-ho, però és el que teníem al moment que vaig fer el collage, per tant, super. Provem. Això aniria com per aquí i per aquí. Ara, això ho he fet bastant a la mida, sí? Veieu? Està bastant a la mida. Li donaré un altre petit plec per a que quan la llibreta suposadament s'ompli de coses pugui tancar bé. Sí, per això m'ajudaré del regle i farem una altra petita, un petit plec aquí per donar-li una mica més de capacitat. Aquesta està feta i és l'altra. En aquesta banda d'aquí també una mica, un altre petit plec. Això, si fos per exemple de roba, no caldria perquè ja tindria la seva flexibilitat. Al ser cartró, més aviat duret, més el paper, més la cola del collage, fa que perdi elasticitat. Si li donem nosaltres l'elasticitat aquesta, de fer un parell de doblecs, ens ajudarà a tenir aquesta obertura fàcil de la llibreta. Espero que m'estigueu entenent. I tornem a provar. Perfecte. Aquest anirà aquí, aquest anirà aquí. Doncs ara hauríem de fer l'obertura aquí per la butxaca i ja podríem enganxar. No, un moment. Abans d'enganxar, que amb el prototip ja em va passar, que a vegades ens compliquem una mica la vida. És l'altre més marró, aquest, molt bé. És per fer el tancament, sí? Què és el tancament? Doncs és una redona amb un forat al mig que es fa en aquesta banda d'aquí. Doncs anem a fer primer això. Em penso que faré servir aquest mateix disseny. On està? Aquí. Perquè així es donarà una idea del que hi ha dins i a més, perquè és un trosset que m'agrada, es veu blau i m'agrada que dongui un cert punt. A veure, pumba. Ahí. Sí, d'acord. Ara l'enganxaré a la solapa d'aquest costat, no ens equivoquem, sí? Aquesta solapa d'aquí, d'aquest costat. També es podria fer l'altra, però en aquest cas està aquí. L'entinto una mica per donar-li una mica de volum. L'enganxo i després faré el forat. Una mica per aquí. Aviam. Aquí. Es veurà molt perquè és un contrast de papers tots beix i marronosos amb aquest contrast de blau i rosa. I a més després tinc pensat posar-hi una cinta de color blau que encara es veurà més contrast. Faig el forat al mig, sense por, cric, molt bé, i ara ja puc encolar. Recordeu, no a la vora del tot, sinó una mica més cap a dins. I veient a l'interior, què falta, Raquel? Entintar. Molt bé. No cal que entinteu la butxaca per dins, sí, però sí les vores, perquè, o sigui, els talls, perquè es poden veure una vegada obrim, sí? Aquí potser una mica més, prou. D'acord. Doncs anem a encolar.
Una mica la mesura, és bastant a ull, com us agradi més. Si voleu que es vegi aquest tros, la podem ficar al mig, la podríem ficar més amunt, però jo em penso que la posaré com per aquí, igual que l'exemple que he fet. Sí? Ja m'agrada que es vegi aquest, perquè és com continuïtat. D'acord, més o menys. Doncs més o menys sobre el número 3. Posem la cola. Som-hi. Una mica per aquí. Per baix. I sense arribar a la vora. I encolem. Ja hem dit una mica per sobre del 3. Epa. Mirem que es pugui tancar, que estigui recte. Molt bé, i ara ja ens toca posar la cinta. La cinta de tancament groga, blava, grisa, blava. He dit que faria blaus, doncs continuem amb els blaus. Serà nus, més o menys, i una, dues i enganxar. Se poden fer més voltes, se poden fer menys voltes. Tallo. Aquí posarem un nus. I ara ja estaria, i seria qüestió de decorar. Molt bé, guaiteu. Plas. I ja estaria. Doncs ara decoraré i us ensenyaré el resultat. Això dono per acabada la llibreta de tonos blaus i he posat una papallona amb la fil de cosir en forma d'antena. Aquí a la cinta que subjecta la llibreta hi he posat una perleta de fusta. I al darrere, a la butxaca, hi ha res, un parell de targetes i una etiqueta seguint els mateixos tonos blaus. Quan obrim la llibreta, he trobat també una enganxina que és d'una papallona de tonalitats blaves. Aquí en aquesta pàgina he afegit una cinta d'aquestes que subjecten un tros de paper per escriure i una altra targeta. Dins de la llibreta tenim les fulles tintades amb cafè, cosides al mig, i la butxaca de darrere, les dues butxaques guarden un parell de targetes i aquí es pot ficar fotografies o el que es vulgui. I ja veieu que amb 4 papers hem aconseguit fer una llibreta amb complements de tonos blaus i una altra amb tonos de color roig. Espero que us agradi.